Bona tarda a tothom i benvinguts a aquest acte de l'entrega de premis de la Societat Catalana de Química. Amb la seva quarta edició, si ja comencem a acumular una mica d'història amb aquests premis, una aventura que va començar ja, si és la quarta edició, fa 4 anys, no? I estem molt contents de com està funcionant la convocatòria, la resposta que està tenint. Al començament sempre costa una mica, però ja crec que podem dir que els premis s'estan consolidant, si no estan consolidats ja, vista el nivell general de les candidatures que s'han presentat a tots els premis. Ja, diguéssim que els tribunals ja em van xivar en el seu moment que les candidatures eren totes molt bones i que tenien molts problemes per escollir. Per tant, vol dir que s'estan consolidant molt bé els premis que van posar en marxa. Llavors, per obrir aquest acte, a mi m'agrada sempre donar una mica la visió general de la societat catalana, aprofitant, hi ha gent que potser ja l'ha vist, però com que normalment hi ha gent nova també, doncs és per fer una mica d'història, i és el que teniu amb aquesta transparència d'aquí. És a dir, com veieu, la societat catalana no és algo nou, sinó que ja fa més de 90 anys que va començar a rodar, és a dir, primer conjuntament amb matemàtiques i amb física, i després ja amb democràcia es van separar, no?, i cadascuna, tot i col·laborar, no?, es va independitzar, vale? I des del 86, que és la Societat Catalana de Química i que pertanyem a l'IEC, que això són els edificis de l'IEC, que és amb la sala que està tan xula i el pati que hi ha baix i tot, podem gaudir com a societat catalana de pertanyer a l'IEC, podem gaudir d'aquestes instal·lacions tan, tan boniques. Llavors, com a societat, ja estem contents perquè el nombre de socis va augmentant. Si veieu, ja estem a més de 870 socis. El nostre objectiu, abans de finalitzar el mandat, que ens queda un any i pico, seria arribar als 1.000. Si creiem que els 1.000 socis seria un reflexe prou coherent de la importància que té la química al nostre país. Llavors, estem amb aquest objectiu, és una mica ambiciós, ho sabem, però, per tant, si algú no ho és i s'hi vol fer, serà molt benvingut. I si li voleu dir a algun amic o col·lega, també serà molt, molt benvingut o molt benvinguda. Perquè creiem això, que serà un reflexe realment de la importància que té la química a la nostra societat. Llavors també tenim, l'any 2022 es va crear la secció jove, és a dir, tenim la sort de tindre un grup de joves amb moltes ganes i molta empenta, que estan fent moltíssimes coses per la societat. És un grup de joves amb una certa independència i ja us dic que funciona molt, molt i molt bé. De fet, es van involucrar molt directament amb l'organització de la trobada, que després ho comentaré molt breument, de la trobada de joves. La trobada és una de les activitats més importants de la societat i llavors aquest any, a la darrera, van estar involucrats directament en l'organització i van incorporar idees noves i tal, perquè al final és una trobada dirigida amb ells, per tant, incorporar-los en la seva organització. Considerem tots els de la Junta que va ser un encert i, de fet, ells també ho veuen així. I esperem que això ja... ara hi ha un grup que és molt actiu, esperem que es puguin anar renovant i involucrar a d'altra gent que vagin fent activitats perquè cada cert temps, si cada 2 o 3 mesos, tenen una activitat diferent. Llavors, bueno, recordar que com a socis de la societat catalana pertany a l'EUQEMS, vale? Vol dir que pertany a l'Associació de Societats de Química Europea, al mateix nivell que qualsevol de les altres societats, vale? La portuguesa, la italiana, l'espanyola o l'alemana, evidentment, els percentatges de representativitat van en funció del nombre de socis, no? Hi ha algun ítem més, però diguéssim que a l'hora de la seva importància relativa és amb el pes que li toca comparat amb qualsevol de les altres societats. Llavors, coses que fem dins de la societat, bueno, evidentment, editem diverses revistes. Aquí teniu les més importants, diguéssim, que és la revista científica, on els editors són la Montse, que està aquí, i el Cyril Gimeno. Tenim la revista EduQ, que també és la revista de referència dins del món de secundària, on els editors són la Fina, l'Aureli i el Pere. Vull dir, aquesta és una revista que crec que està gairebé, no sé si a tots, però a molts dels instituts, a la sala de profes i a la revista aquesta, i molta gent la rep. Tots els socis, a més dels socis, la demanen.
perquè és això, és la revista de referència dins del món de secundària. I després hi ha els clàssics de la química, que m'imagino que tots heu rebut els clàssics, que ja fa temps que es van posar en marxa, i que en el seu moment, quan es va fer, crec que va ser molt, molt bona idea tenir una traducció al català de les obres clàssiques, no?, dels més importants de la química. Llavors, això aprofito sempre també per fer propaganda, i és, normalment aquí hi ha professorat universitari de secundària, i és que tenim traduïdes les guies de nomenclatura en química al català. Les teniu disponibles a la web de la Societat Catalana de Química. Hi ha la d'orgànica, la d'inorgànica, la de polímers. Si als meus alumnes sempre li penjo al campus virtual, i crec que és una cosa que, si la necessiteu mai per res, doncs la teniu disponible, us la podeu baixar de la web de la societat. Vale? Després, d'altres activitats que fem, per exemple, ja ho he comentat abans, no? És una mica la joia de la corona, la trobada de joves, que això es va posar en marxa l'any 2000, crec que llavors hi havia la Pilar com a presidenta de la Societat Catalana, que es va posar en marxa a Sitges la primera, i és una reunió que s'ha fet cada 2 anys, i afortunadament, com que s'ha fet cada 2 anys, la pandèmia no li va afectar i s'ha aconseguit fer cada 2 anys. Per tant, es va fer el 20, perquè com que es fa el gener i ens van tancar el març, el 20 es va poder fer, i el 22 es va fer, i el 24 s'ha tornat a fer, que l'última edició ha sigut a Tarragona, amb molt d'èxit, gairebé 150 participants, molta gent apuntada, ja us dic que amb la incorporació dels joves en l'organització, la fluïdesa de la informació també va ser més gran i va arribar més gent, i també vam estar molt contents de com va funcionar. Llavors, també, amb aquesta junta hem posat en marxa reunions científiques, aquí teniu, i ja podeu apuntar les dates, els que sigui del vostre àmbit. Hi ha una reunió que és els dies, a veure, 27 i 28, és la de química teòrica, que serà la segona edició, la d'inorgànica i organometàl·lica, em sembla que és el 5, del 5 al 7, que aquest any, si serà, bueno, aquest any no, serà l'any 25, és la propera edició, perquè sempre seran, o sigui, l'objectiu és fer-los al gener, febrer, llavors, del 25, s'entén, així hi ha un any de trobada i un any de reunions científiques. I aquest any serà la d'inorgànica organometàl·lica, serà a Tarragona. Vale? Perquè els organitzadors han decidit aquest any muntar-la, el comitè organitzador, fer-la a Tarragona, i a la Montse i el Guillem Aromí, i llavors aquest any ja estan els dies decidits, i de fet, si us connecteu a la web, ja està en marxa, i hi ha els speakers triats i demés. I a més, aquest any també posarem en marxa la reunió de l'àmbit més d'orgànica, ¿vale? És a dir, amb amplitud, però serà la reunió d'orgànica. I també podeu apuntar els dies, que és el 30 i 31 de gener d'aquest any. ¿Vale? Com veieu, és una mica la divisió de les àrees tradicionals, ¿vale? És a dir, els noms... Bueno, sí, de moment hem adoptat els una mica els tradicionals també perquè estan suportats pels noms que té l'EUQEMS també, així no hi ha discussions. I si veieu, s'estan cobrint totes les àrees una mica tradicionals i ens faltaria per cobrir, evidentment, la d'analítica, no? O sigui, són les àrees en les que es divideixen actualment, com a mínim, la docència. La recerca es divideix en moltes més i en moltes més creuaments, etc. Però la docència tradicional es divideix en aquestes, ens faltaria l'analítica, que no organitzem cap local, diguéssim, perquè aquest any els analítics que estan lligats a la Societat Catalana de Química, on hi ha la Rosa Maria i més gent, Anna de Juan i d'altra gent involucrada, organitzaran el congrés de l'EUQEMS, ¿vale?, d'aquest àmbit d'analítica, és l'euroanàlisi, i s'organitzarà aquí a Barcelona l'any 25, a l'agost del 25. Per tant, ja tenen prou de feina com per a sobre organitzar una reunió local, crec que ja de feina és suficient. Per tant, com veieu, estan en marxa tots els àmbits, més o menys, s'ha intentat cobrir més o menys. Vale? Faltaria alguna cosa més, però bueno, tots els àmbits de recerca i tenir reunions, perquè, ja ho he dit abans, crec que tenim massa crítica per fer-ho. Ara falta una mica de voluntat i que la gent s'hi apunti. Les primeres que vam fer van tenir molt d'èxit i per això ens va animar a organitzar les següents i esperem continuar tenint aquest èxit. Això depèn de tots nosaltres, no? Si ens involucrem, què tindrem, perquè la massa crítica hi és. Llavors, una altra cosa que també hem posat en marxa han sigut els reconeixements d'emplaçaments històrics.
Vale? Portem tres edicions, bueno, també quatre, però les tres que teniu aquí. El primer any va ser Altafulla el 21, el 22 va ser la fàbrica del sucre de Vic, el 23 va ser el laboratori químic de l'Ebre, que és la llavor de l'actual IQS, vale? I aquest any, fa ni dues setmanes, es va resoldre el de la convocatòria d'aquest any, que ha estat la drogueria Boter a Badalona, vale? I que l'acte de lliurament de la placa i tot això normalment es fa a la tardor i ja s'anunciarà quan arribi el moment, es farà a la tardor. I comunicar-vos que vam presentar en el seu moment la candidatura d'Altafulla als premis dels European Landmarks, vale? De l'EUQEMS, i la candidatura d'Altafulla va sortir premiada a la convocatòria d'aquest any. I, per tant, el 14 de setembre hi haurà l'acte de celebració on vindrà el president de l'EUQEMS, etc., i hi haurà el descobriment de la placa i això, i farà l'acte que es farà a Altafulla i passarà a estar dins del mapa de tots els historical landmarks a nivell europeu. Amb això ja acabo. Simplement vull agrair a tota la gent involucrada amb aquests premis. Vale, hi ha diversa gent involucrada en aquests premis i, entre altres, evidentment, els tribunals que han hagut de jutjar tots els i seleccionar els premiats. Ja us he dit abans que ja em van dir que ha estat una feina dura i no és, perquè això es diu sempre, però aquest any m'han dit que realment ha estat una tasca dura perquè hi havia molta competència, per tant, tant els de recerca com els d'educació. I els vull agrair, aquí teniu els noms dels membres del tribunal. En els de recerca hi ha una composició important de membres europeus de reconegut prestigi, amb l'objectiu aquest, no? De que els premiats, no hi hagi cap dubte o això de la selecció, sinó que és, evidentment, aquesta gent, si et diuen que sí, és perquè evidentment són autònoms per decidir el que vulguin i no es deixaran influenciar cap moment, que de fet és l'objectiu, és a dir, perquè siguin el que han de ser realment. I igualment amb els d'educació, no són internacionals, però evidentment tenen una personalitat i una trajectòria indubtable també per seleccionar els premis d'educació i divulgació. Per tant, molt agraïts a tots ells, especialment als presidents dels dos tribunals, dels dos jurats que els tinc aquí a l'esquerra, la Rosa Maria i el Jordi, i evidentment a tots els membres del tribunal. I amb això ja sí que acabo i cedeixo la paraula a la Rosa Maria. Gràcies, Gregori, i bon dia a tots. Com ja ha comentat el Gregori, en aquesta quarta edició dels premis s'ha confirmat l'elevat nivell dels candidats als diferents premis, tal com ja vam observar en les edicions anteriors. Fet que, com ja ha dit, i jo vull ressaltar, que ha dificultat la tasca dels jurats. És per això que animem també tots els candidats que no han obtingut el premi en aquesta edició a presentar-se en les properes edicions, perquè la majoria d'ells són més que mereixedors del premi, però malauradament el nombre de premis és limitat. També voldríem remarcar que enguany hi ha hagut candidats a tots els premis, fet que confirma, com ja ha comentat el Gregori, la consolidació dels premis en els diversos àmbits de la química al nostre país. Pel que fa al viatge de gènere, que sempre ho comentem, un any més el Premi d'Excel·lència Científica no ha tingut cap candidata. I això ens sap una mica de greu perquè estem convençuts que no és pas per manca de talent de químiques al nostre país. Per tant, volem aprofitar aquesta ocasió per animar no tan sols a presentar candidates, sinó a tots els membres assistents a presentar candidats i candidates als premis i animar també a les dones que s'hi presentin. Des de la societat també volem fer un agraïment, com ja ha comentat el Gregori, als membres dels jurats d'aquesta quarta edició i molt especialment a aquells membres que n'han format part per una segona vegada, com és el cas de recerca, i després comentarà el Jordi els de docència. Pel que fa als premis de recerca, teniu aquí el jurat ha estat format, com ha comentat ja, per professors de reconegut prestigi internacional, com el professor Arian Kleig de l'Institut Català de Química de Tarragona i guanyador del Premi d'Excel·lència de l'edició anterior, el professor Martín Promera, del Central Institute of Technology of Brno, a la República Txeca,
la professora Slavi Karadžić, de la Universitat de Belgrat de Sèrbia, el professor Jos Rix, de la Universitat d'Amsterdam, als Països Baixos, i en nom de la societat, jo mateixa com a presidenta, i la Montserrat Heras com a secretària del jurat. A tots ells, un cop més, moltes gràcies per la dedicació i rigor a l'hora d'escollir els candidats. Fets els agraïments, procedim al lliurament dels premis i començarem pels premis de talent científic emergent, dels quals concedim dos premis. Un dels dos premis ha estat otorgat a Marta Berniol Xicota. La doctora Berniol és actualment professora lectora de la Universitat Pompeu Fabra. Va fer el doctorat en Química Mèdica i Farmàcia a la Universitat de Barcelona, on va defensar la tesi doctoral el 2017. Després del doctorat va ocupar una posició d'investigador postdoctoral a la Facultat de Medicina de la Universitat Catòlica de Lovaina, de Leuven, a Bèlgica durant 5 anys, finançada per un ajut postdoctoral Marie Curie i un altre de la Fundació de Recerca de Flandes. I posteriorment va estar un any com a postdoc sènior a la Universitat de Stanford als Estats Units. El 2023 vam tenir la sort que va tornar a Catalunya per ocupar una plaça de lector a la Universitat Pompeu Fabra, on dirigeix el Laboratori de Biologia Química i Teranòstica de Pèptids amb el suport d'un ajut júnior líder de la Caixa. També va aconseguir un contracte a Ramón y Cajal i una Maria Zambrano, els quals va haver de renunciar per incompatibilitat. La seva recerca se centra en el desenvolupament d'eines i mètodes químics per al descobriment i caracterització de noves dianes terapèutiques i llocs d'unió farmacològics, especialment en la desregularització del metabolisme dels lípids en càncer, interaccions lípid-proteïna i nous agents per a l'imatge. L'objectiu final de la seva recerca és millorar la vida dels pacients aportant solucions químiques innovadores que permetin avançar les opcions terapèutiques actuals. Així doncs, la seva recerca se centra en el camp de la química mèdica sintètica i la biologia química. Ha publicat un nombre rellevant d'articles de l'índex d'impacte i lidera diversos projectes, i tota aquesta activitat investigadora l'han fet mereixedora de diversos premis durant la seva curta carrera investigadora. I és per tot aquest talent científic que ha demostrat que el jurat l'ha considerada mereixedora del Premi Talent Científic Emergent de la Societat Catalana de Química. Marta, enhorabona pel premi i molts èxits. Bona tarda, moltes gràcies. És un honor per mi rebre el Premi del Talent Científic Emergent com a reconeixement de la meva trajectòria fins ara i també el potencial que té el meu grup de recerca de cara a nous descobriments futurs. Moltes gràcies. Volia agrair primerament al jurat per haver-me considerat mereixedora d'aquest premi i també agrair a la Societat Catalana de Química per organitzar aquesta categoria de premis, ja que mira els investigadors que estem començant el nostre grup de recerca i tot i que ha sigut un període molt emocionant, també és un període molt dur en què un investigador s'ha d'establir i no sempre és un camí fàcil. I rebre un premi així doncs, sempre és com una bocanada d'aire fresc, no? I com una empenta cap endavant que diu que estem fent les coses bé. Moltes gràcies. Llavors, volia agrair també a la UPF i a les persones del meu grup per haver-me donat la confiança i bueno, creure en mi i treballar cada dia amb il·lusió i entusiasme per posar en marxa tots aquests projectes que tenim al laboratori. Volia agrair també a les persones que al llarg del camí m'han animat a perseguir les meves idees i m'han donat el recolzament i la guia per poder créixer com a científica. Aquí m'agradaria especialment anomenar el meu mentor de postdoc, el professor Ferels, i el professor Santiago Vázquez, que ha sigut el meu director de tesi, i ell va ser la primera persona que va confiar en mi i em va obrir les portes del seu laboratori quan jo tenia doncs, 20 anys. Gràcies a ells, en realitat ara he pogut créixer com a científica i tinc el meu propi grup de recerca. Finalment, vull agrair la meva família, qui m'ha donat suport durant tota la meva carrera i ha patit les conseqüències una mica de la carrera investigadora i sobretot el meu marit, que des d'un primer moment ha donat suport a la meva carrera i sense ell, doncs, no seria possible estar on estic ara. I res més, moltes gràcies.
I l'altre premi, el talent emergent, ha estat concedit a Roc Mateu Montserrat. El doctor Mateu és investigador Ramon y Cajal a la Universitat de Barcelona, on lidera el grup, el Mateu Lab. Va desenvolupar la tesi doctoral a l'Institut Català d'Investigació Química, finançada per una beca de la Caixa, que va defensar la tesi el 2017. Acabada la tesi, va fer estades postdoctorals a la Universitat de Berkeley a Califòrnia i la Universitat de Stanford, amb una beca de la Fundació Ramon Areces. 2022 va incorporar-se a la Universitat de Barcelona amb un ajut júnior líder de la Fundació de la Caixa i el 2023 va aconseguir un contracte a Ramon y Cajal. La seva recerca se centra en el desenvolupament de materials híbrids per diverses aplicacions, incloent la fotovoltaica i la catàlisi redox. Durant les diferents etapes de la seva trajectòria científica, ha contribuït de manera rellevant a diversos camps, com són la catàlisi molecular redox, l'electroquímica i els materials híbrids, inclosos els COPs, els perovskites d'halogenurs. Durant aquesta trajectòria científica ha publicat un nombre també rellevant d'articles en revistes d'elevat índex d'impacte i ha aconseguit també finançament que li permeten dirigir el seu propi grup de recerca, demostrant així la seva capacitat de lideratge. I tenint en compte també tota la seva carrera científica i els resultats aconseguits, el jurat també el va considerar mereixedor del Premi de Talent Científic Emergent. Enhorabona, Roc. Primer de tot, agrair moltíssim al comitè per la visibilitat i el reconeixement que suposa el premi. Ha sigut una miqueta expansiu en els agraïments. Fer una reflexió d'una mica si s'entreté una mirar a les famílies científiques de químics. I si mira, per exemple, la família de Linus Pauling, que va rebre el Nobel de Química i també de la Pau, ja veu que ja va treballar per dos grans científics com Bohr i Schrödinger. I a més, va generar una família de científics que van també rebre el Nobel com Lindstrom, Hofmann, Schrock i fins i tot els seus nets i besnets ara segurament acabaran rebent el Premi Nobel. No, no ho vull dir en públic perquè després això aquestes coses queden malament, però tinc algunes quimieles. No? Normalment hi ha dos tipus d'explicacions per aquest fet. No? La primera explicació normalment es centra més en la mentoria, no? En la mentoria, la relació entre l'estudiant i el seu cap. I hi ha una manera, diuen que hi ha una manera única de veure la ciència, una manera única d'entendre els problemes, de pensar les coses, de potser focalitzar-se en els problemes que es poden resoldre i els que no es poden resoldre no tocar-los. No? I en aquest sentit doncs, agraeixo moltíssim a la mentoria de l'Antoni Llobet, qui va ser el meu director de tesis, perquè ell venia d'una d'aquestes grans famílies, Henry Tau, que també va ser Premi Nobel, i va decidir fer decidir fer la seva carrera científica aquí a Catalunya. No? I també l'agraïment també és en general a totes les persones que fan la carrera, sent part d'aquestes grans famílies de ciència que decideixen fer la seva carrera aquí a Catalunya, perquè després nosaltres tenim aquesta oportunitat. No? Una segona explicació de que per què aquestes grans famílies existeixen és més sistèmica. No? La gent diu no, és que aquestes grans institucions tenen grans facilitats, tenen grans recursos i això fa que sigui molt més fàcil. No? I en aquest sentit, jo estic, potser al contrari del rumor i del que s'espera, extremadament agraït amb els recursos que he tingut aquí a Catalunya. Es pot fer una tesi amb excel·lents condicions durant molt de temps. Quan vaig anar a aquestes grans institucions, fins i tot vaig trobar que tenia menys recursos i facilitats. Potser hi havia altres coses que eren millors, però hi havia de recursos, no era? I després, quan vaig voler tornar aquí a Catalunya, després va haver-hi l'oportunitat de començar un grup i de fer el finançament i de finançar les idees. Jo aquí hi ha un parell de comentaris. Jo penso que no és tan... La qualitat, jo crec que és que aquesta experiència no sigui durant uns pocs i que no sigui molt més la norma. I la segona cosa és que a vegades, recentment he après també que gestionar a vegades els recursos que et donen també té les seves dificultats. Finalment, molta gent dirà que aquesta és una carrera que normalment l'han aconseguit homes sols, potser en detriment de les persones que acompanyaven. En aquest sentit, estic extremadament agraït que la meva parella hagin fet exactament els mateixos passos. També va fer el postdoc a Estats Units amb mi i també ha començat el seu grup.
Per sort ella és ambientòloga i no competim mai perquè perdria absolutament tots els premis. I finalment m'agradaria també agrair a la meva família perquè tindrà una, i amics perquè realment tindrà una xarxa de suport per poder arriscar al màxim i saber que si caus no et faràs mal és també una gran oportunitat. Per tant, moltes gràcies al comitè, a tots vosaltres per l'atenció i a tota la resta. Bé, a continuació, cedeixo la paraula al Jordi Cuadros, tresorer de la Societat Catalana de Química, que procedirà a lliurar el Premi d'Innovació Educativa. Doncs vinga, canviem de tema. De moment, tornarem. Començo, ja que és el primer tema, que el primer premi que cau en la banda de l'altre jurat, del jurat en l'àmbit d'educació i divulgació. Deixeu-me començar. Igual que ha fet la Rosa Maria, doncs amb un reconeixement a tots els candidats als diferents premis, amb una recomanació de que es tornin a presentar. Hi havia treballs molt bons que no han pogut ser reconeguts. Tenim les limitacions que tenim, cada un, cada any, de cada categoria. I també amb la recomanació de que expandiu, de que feu ressò d'aquests premis i de les oportunitats que hi ha i de les coses que, o d'aquella gent que coneixeu que podria presentar-se i que podrien ser mereixedors, però que no es veuen amb l'empenta de presentar-se, doncs doneu-los un copet a l'esquena i ajudeu-los a presentar-se. Que sabem que hi ha molta gent que en seria mereixedora i que no arriba a presentar-se per motius doncs, diferents, que si és una mica de feina, que si no em reconeixeran, que si... Bueno, doncs, això, donar una panteta. Hi ha molta gent que s'ho mereix. Dit això, un agraïment al jurat d'aquest any, dels Premis d'Educació i Divulgació. En el jurat aquest any doncs, hi havia l'Anna Rigol, professora de la Universitat de Barcelona i que va ser mereixedora del Premi a la Innovació Educativa el 2022. Hi havia la Lídia Feliu, de la Universitat de Girona, que va ser premiada amb el Premi de la Innovació Educativa el 2023. Hi havia la professora Pilar González Duarte, que va ser premiada amb el Premi a l'Activitat Divulgadora l'any passat, 2023. I també hi havia en Josep Lluís Pau, que és catedràtic d'Institut, exjubilat de l'Institut Gabriel Ferrater i Soler. Moltes gràcies a tots els que esteu aquí, Josep Lluís, Pilar i els que no hi són. També formava part del jurat la professora Anna de Juan, membre de la Junta de la Societat Catalana de Química en qualitat de secretària i jo mateix en qualitat de president del jurat. Moltes gràcies a tots, especialment als que porteu dues edicions, com deia la Rosa Maria. Doncs, gràcies dobles. Va, doncs, dit això, anem pel lliurament del Premi de la Societat Catalana de Química a la Innovació Educativa 2024. I aquest premi ha estat otorgat, després de la deliberació del jurat, a la Montserrat Tortosa Moreno. Explico una mica el perfil de la Montse i a partir d'aquí doncs, ja li otorgarem el premi i li deixarem dir unes paraules com hem fet amb els altres premiats. Doncs la Montse Tortosa doncs és professora d'institut, té carrera de professora d'institut. Va començar doncs, com a professora agregada de física i química a secundària, després dels seus estudis universitaris, òbviament, de química, però no només de química com passen molts professors, sinó que també de biologia i també el doctorat. La tenim com a professora d'institut
amb dues carreres i un doctorat. Això no passa sempre. A partir d'aquí hi ha més característiques que la fan especial, no? I especialment mereixedora d'aquest premi. Tampoc m'he trobat amb tants professors d'institut o de secundària que mai hagin volgut perdre el fil del contacte amb la universitat i del contacte amb la recerca. I això és una cosa que destaca en el treball de la Montserrat. Poc després de començar la universitat, de començar a l'institut, com a professora de secundària, està professora associada a l'UPC, després està d'investigadora al CREFIM, després està doncs, a l'autònoma amb els màsters de bueno, la part de didàctica de les ciències experimentals, i no només com a docent extern o col·laborador extern a la universitat, sinó que a més portant projectes de recerca des de l'entorn de secundària i a més publicant, participant en conferències. Bueno, no sé quants teniu contactes en el món de secundària, el professor de secundària va fins aquí, doncs comença a afegir. M'he hagut d'aixecar, ho sento. Una mica per situar el context, pels qui no la coneixeu, gran part del seu treball, una mica el que destaca més de la seva feina a nivell d'innovació educativa, no només això, però si haguéssim de destacar alguna cosa, amb el que ha treballat més és amb la part d'utilització de sensors, en la part de connectar el treball pràctic de laboratori amb la tecnologia de la captació automàtica de dades en temps real. En aquest context, doncs, ha participat en projectes europeus, ha liderat projectes europeus. Una altra cosa que ens sol passar en l'àmbit de la innovació educativa, no és el cas de la Montserrat, és que moltes vegades fem un projecte i es queda en el nostre entorn. I ens costa molt difondre'l, comunicar-lo, publicar i fer que vagi una mica més enllà. Afortunadament, la Montse, la seva experiència en el laboratori i en els sensors no se l'ha quedat per ella i l'ha comunicat de més d'una forma, més de 70 publicacions, repeteixo, des de l'escola, gairebé res. Actualment està en el Servei de Recerca Educativa del Departament d'Educació, però això ja és el de menys amb tot el que venia abans. Enhorabona, Montse. Moltes gràcies. Bona tarda. Agraeixo als membres del jurat que han acordat atorgar-me aquest Premi en Innovació Educativa en Química i a la Societat Catalana de Química. Em sento enormement feliç per aquest reconeixement. He estat professora de Física i Química de secundària durant 36 cursos en instituts públics i repetiria aquesta feina que m'apassiona. L'he combinat amb diverses altres feines, majoritàriament com a professora associada, que m'han ajudat a enriquir-la per poder fer recerca, la meva altra passió professional. Ser docent de secundària a l'ensenyament obligatori em va fer veure que era millorable la manera de mostrar la química als alumnes. El concepte que entenen abans de conèixer aquesta ciència va variant amb les generacions. En general, com vostès saben, la química sovint té connotacions negatives.
Una manera que suggereix la recerca educativa de presentar les ciències en general i la química és mitjançant la indagació guiada. Es proposa una pregunta inicial rellevant als estudiants i se'ls guia per tal que la puguin resoldre. Per fer-ho, han d'aplicar conceptes químics, resoldre problemes, fer experiments i interpretar-ne els resultats. Les preguntes rellevants han d'interpel·lar l'aprenent a nivell personal, social o global. Anant uns anys enrere, quan els instituts de secundària van ser dotats amb els sensors per prendre dades i el programari Multilab, vaig gaudir d'una llicència d'estudis en la que vaig preparar activitats pràctiques de química que tractaven conceptes curriculars i que només es podien fer amb sensors. Després de la llicència, vaig dissenyar activitats de química amb sensors en diversos projectes. El més rellevant és el projecte europeu COMLAB, l'aprenentatge de competència científica mitjançant experiments en temps real, que vaig tenir l'honor de coordinar a nivell europeu. En aquest projecte vam dissenyar activitats curriculars de secundària que només es podien fer amb sensors, els que disposava cada país als seus centres d'ensenyament secundari, i vam fer recerca sobre la seva implementació amb més de 2.000 estudiants de 5 països. Aquest és el camp més innovador en el que he innovat, la preparació d'activitats curriculars de química per secundària que només es poden fer amb sensors amb indagació guiada. I per què? Per dos motius principals. Un és pràctic. La presa de dades amb sensors és molt curta i llavors els estudiants tenen temps per dedicar-lo a altres habilitats cognitives de nivell més alt. I per altra banda, és perquè amb aquestes activitats, com hem demostrat amb les recerques tant que hem fet nosaltres com altres autors, els alumnes aprenen. I també augmenta la seva motivació envers la química, en adonar-se de la seva aplicabilitat per resoldre situacions en contextos propers i també perquè se senten capaços de fer el que se'ls demana i tenir èxit. Agraeixo profundament totes les persones que he trobat en aquest camí, els més importants, els i les alumnes que he tingut, que són els principals impulsors de la meva motivació per innovar. He tingut la sort de poder implementar a l'aula els materials i sentir que els publico amb coneixement de causa. A part de l'alumnat, hi ha companys de professió a qui estic molt agraïda. Sou molts més dels que mencionaré en aquest breu espai de temps que ocupo. Vull manifestar el meu agraïment a la Marisa Salgado, que em va animar a presentar-me el premi, fet gens contemplat en el meu horitzó quan ho va suggerir. També estic agraïda a la Roser Gorgs, de la Universitat Politècnica de Catalunya, amb qui vaig compartir converses i també els primers treballs sobre innovació en l'ensenyament de la química. Agraeixo al Departament d'Educació que em va concedir la llicència per començar a treballar amb sensors i, per la seva comprensió, l'equip directiu d'aquella època de l'institut que jo estava, el Ferran Casablanques, especialment el llavors director Antoni Espuny, que va marxar massa aviat. Vull agrair al Petr Smejkal, l'Eva Stratilova-Urbalková de la Charles University de Praga per la seva gran insistència per demanar un primer projecte plegats, que per sort no va ser l'únic, l'últim. També al Marek Skorsepa, d'Eslovàquia, per la seva inestimable col·laboració. Agraeixo al doctor Jordi Deulofeu, llavors cap de Departament de Didàctica de la Matemàtica i les Ciències Experimentals de la Universitat Autònoma de Barcelona per tenir la valentia de fer-me confiança per coordinar el projecte europeu COMLAB i també a la Fina Guitart pel seu suport en el grup de treball amb sensors des del CSIRE. No em vull deixar els meus companys de departament de l'Institut Sabadell, en especial la Susana Val i el Josep Escrivà, pel tàndem fet a tercer d'ESO i en el Dia de la Ciència, i molt especialment la Mònica Fluixà, que van tomar i millorar amb professionalitat absoluta els projectes Erasmus que jo havia començat a l'Institut quan em vaig marxar el 2021 per anar on treballo ara, al Servei de Recerca Educativa del Departament d'Educació. En un lloc rellevant, al final d'aquestes paraules, vull dir que estic molt agraïda als meus, als de casa, a la meva família i també a les amigues de llargues converses, les persones que em feu tocar de peus a terra tant o més, si és possible, que quan tancava la porta d'una classe d'ESO i davant meu, cada vegada tot estava per fer i tot era possible. Bona tarda. Premi a l'activitat divulgadora de la Societat Catalana de Química, que en l'edició d'enguany s'ha premiat a la doctora Sílvia Simón Rabasseda, professora de
l'àrea de Química Física de la Universitat de Girona. Us la presento. La doctora Sílvia Simón es va llicenciar en Química l'any 92 a la Universitat Autònoma de Barcelona. Posteriorment, el 98, va defensar la tesi doctoral en Química a la Universitat de Girona i en aquesta mateixa universitat, el 2003, va guanyar una plaça de professora titular d'universitat. La doctora Sílvia Simón desenvolupa excel·lentment les tasques pròpies de docència, recerca i gestió d'una professora universitària. És una gran docent i com a tal ha estat distingida amb el Premi a la Qualitat Docent de la Universitat de Girona l'any 2008 i amb la distinció Jaume Vicens Vives per la Qualitat Docent l'any 2017. Però més, des de fa molts anys ha tret temps no sé d'on per dedicar-se intensament a la divulgació. Des de la seva fundació el 2018 dirigeix la Càtedra de Cultura Científica i Comunicació Digital de la Universitat de Girona, des d'on ha impulsat infinitat de projectes. En destacaré tres. La Nit Europea de la Recerca, que de manera interrompuda i ininterrompuda ha coordinat des del 2008 les activitats realitzades a Girona d'aquesta gran festa de l'apropament de la recerca a la ciutadania de totes les edats. El projecte Comunicació Low Cost de la Recerca, un projecte que mitjançant analogies o jocs pretén explicar conceptes de difícil comprensió com ara l'aromaticitat o l'efecte túnel, o el projecte Dona, Ciència i Wikipedia, o Wikipedia, projecte que té com a objectiu donar visibilitat a les dones de ciència. A més, la doctora Simón ha col·laborat en infinitat de fires de ciències, tallers, xerrades o taules rodones, ha col·laborat intensament en l'organització d'activitats tant de l'Any Internacional de la Química el 2011 com de l'Any Internacional de la Taula Periòdica el 2019. És impressionant també la llista de les seves participacions en congressos de divulgació, tant nacionals com internacionals. Només l'any passat va participar en 5 congressos de divulgació. Però la doctora Simón també troba temps per formar en la divulgació de la química, tant estudiants de secundària, grau i o professors de batxiller, com a la ciutadania en general, mitjançant la impartició de cursos relacionats amb la comunicació científica, en escenaris tan diferents com facultats, instituts o biblioteques públiques. El seu talent en la comunicació i divulgació no ha passat desapercebut per la Universitat de Girona i des de fa 6 anys és delegada del rector per a la promoció i divulgació. La llista dels seus mèrits és impressionant perquè sigui mereixedora d'aquest premi, però permeteu-me, com a resum, repetir-vos l'encertada definició que el professor Miquel Duran de la Universitat de Girona ha fet de la Sílvia en la presentació de la seva candidatura. El professor Duran defineix la Sílvia com una activista incansable de la divulgació científica. Per tant, avui, Sílvia, et lliurem el Premi 2024 de la Societat de Química a l'activitat divulgadora. Bona tarda a tothom. Quasi bé estic emocionada, Montse. I no sabia el que havia dit en Miquel Duran. No m'ho havia exhibat. Primer de tot, per suposat, agrair a la Societat Catalana de Química, al jurat, haver-me concedit aquest premi, sobretot coneixent els meus predecessors, la Pilar, en Claudi, en Jordi, que són realment un mirall per emmirallar-se a tothom que vol divulgar la química. Però també m'agradaria afegir la felicitació per tenir en compte aquesta feina que sempre està una mica amagada i no es té gaire en compte. Ara cada dia una mica més, però potser fa 15 anys o 18 anys, quan jo vaig començar, realment jo era aquella que organitzava festes. Era una mica això. Per què ens dediquem a comunicar la ciència? Sobretot en el meu cas. Jo suposo que a la majoria d'investigadors els hi ha passat quan els hi pregunten, bé,
I la teva recerca, exactament, de què va? I tu comences a explicar, bueno, és que, esclar, la química computacional, el que faig jo és modelar reaccions químiques i tal. Això fa 20 anys. Bueno, va, i exactament a mi, en el meu dia a dia, com m'afecta tot això que tu estàs investigant? I aquí és on la majoria d'investigadors quedem callats i diguem, ostres, i ara com t'ho explico? Doncs bé, això va ser el començament de tot, què fa un químic computacional. Jo vaig tenir la meva filla, estava a casa de baixa, i en Miquel Duran, visió estratègica total de futur, amb la Mariona Sodupe, van decidir, doncs, intentar explicar què feien els químics computacionals. I d'aquí va néixer un grup que es deia InnoCiència. I una pàgina web. Clar, una pàgina web, ara no té gaire gràcia, no? Vull dir, però esclar, fa 18 anys una pàgina web tenia la seva gràcia, una pàgina web interactiva on s'explicava què feien els químics computacionals. Doncs jo torno de baixa, me trobo ja el sarau muntat, sort d'en Miquel i la Mariona, i me diuen, bé, ara resulta que, mira, ha aparegut aquest projecte europeu, es diu la nit de la recerca, l'hauríem de demanar. Ah, un projecte europeu. Bueno, a mi m'agrada explicar la recerca que faig, m'agrada publicar, m'agrada... Però això d'un projecte europeu és una cosa una mica grossa, no? Bueno, va, provo. Vale, va, sí, va, per quan? D'aquí un parell de mesos? No, d'aquí 15 dies ha d'estar presentat. D'aquí 15 dies? Doncs bueno, què hi farem? La gràcia de tenir nens que dormen és que te dona unes quantes hores per poder-t'hi dedicar. I aquí comença la nit de la recerca. La nit de la recerca, la primera el 2008, amb l'Autònoma de Socis i la Universitat de Múrcia, vàrem continuar, van anar creixent els socis, tots a nivell de l'estat espanyol, vam arribar a 14 socis, i va haver-hi un dia que ens vam trobar a les universitats catalanes i vam dir, bé, bueno, està molt bé això de la nit europea de la recerca, però què us sembla si la fem a nivell català? I ara actualment, des de fa 7 anys, tenim la nit catalana europea de la recerca, que potser més o menys tots la coneixeu, perquè ara sí que la tenim totalment instaurada a nivell de Catalunya, amb socis de cada una de les 5 regions que tenim. Però, esclar, haig d'agrair a en Miquel Duran i a la Mariona que fessin aquelles reunions mentre jo estava a casa, i que, per tant, comencéssim ja el que era la comunicació de la recerca, però està clar que la comunicació de la recerca no existeix si no hi ha investigadors. Per tant, també haig d'agrair, per suposat, a tots els investigadors que fan recerca, a tot aquest talent que tenim a les universitats catalanes, començant per casa meva, començant per l'Institut de Química Computacional i Catàlisi. Aquí tenim el director, en Miquel Solà, que sempre ha estat allà, és a dir, fent aquest feedback per tal que puguem explicar conceptes com aromaticitat. Però els investigadors també del Departament de Química, la Montse, el director ara que el tenim aquí, també l'Albert Poeté. A vegades no s'ho creu gaire, això, però bé, en mica jo conto que ja l'estic alliçonant. O altres investigadors, sense fer cap mena d'espoiler, com en Miquel Costes. Per tant, esclar, gràcies a Déu, és agrair aquest talent que tinc, perquè, esclar, sense aquest talent allà comunicaria coses, però potser no amb aquesta magnitud. D'aquí va aparèixer la càtedra, que tal com molt bé ha dit la Montse, i en aquesta càtedra s'hi va afegir un altre element també molt important amb tot el que és la meva vida de la divulgació, que és en Pep Duran. En Pep Duran, professor de l'àrea d'inorgànica del Departament de Química, que té molt clar aquesta necessitat d'acostar la química a tothom, i per tant ja des de fa molts anys, passa que ella és experimental, i jo soc computacional, però bé, al final fem un bon tàndem a l'hora d'anar a explicar el que és la recerca. Comença l'àrea de comunicació de la Universitat de Girona, sempre allà per ajudar. Si algú coneix una mica el que és la comunicació de la recerca, Girona va ser pionera en tenir una àrea que es dediqués justament a comunicar la recerca, i per tant, sense ella, sense la Meio, sense la Ingrid, la Cristina, l'Òscar, no hi hagués hagut nit de la recerca, perquè està clar que les coses no es fan sols.
Ja tinc els investigadors, ja els he agraït a l'Institut de Química Computacional, ja els ho he agraït també, val, al Departament de Química, a la Universitat de Girona. I bé, a partir d'aquí doncs, intentem explicar, jo vaig pel món explicant el que és la química quàntica, val, però no és tan fàcil explicar la química quàntica. I aquí, ostres, tornem amb en Miquel Duran, que esclar, no li puc agrair més, perquè ell té una cosa que jo no tinc, té màgia. Val? Té el projecte de la màgia de la ciència. Miquel Duran és molt bo amb les cartes. I això dona per molt. És a dir, un joc de cartes, un truco, que dic jo, me permet poder explicar infinits conceptes. Jo vaig explicant, jo soc molt dolent amb les cartes, a mi em cauen quan les arremeno, però sí que és veritat que el fons, el joc, me permet explicar conceptes com ara la quàntica. I qui diu Miquel Duran? Diu Fernando Blasco, de la Universitat Politècnica de Madrid, que és l'altre crac, val? Que ens ha ajudat amb aquest projecte. I així anem comunicant i suposo que m'he deixat a molta gent, però no em puc deixar els que avui no m'han pogut acompanyar perquè treballaven, perquè són fora, val? Que és la meva família. Vosaltres sabeu quantes vegades... Sisplau, me pots bullir una mica de col lombarda, que demà tinc un taller i no la tinc preparada? I, per tant, tots els meus fills han sigut partíceps d'aquesta part de la divulgació de la ciència, de la divulgació de la química, val? Perquè tots els tallers no es fan sense provar-los amb algú. I, per tant, són una mica els meus conillets d'Índies. Si vosaltres ho enteneu, jo crec que vaig per bon camí. Per tant, me sap greu si m'he deixat algú, però sobretot, moltes gràcies per aquest reconeixement a mi, clar, per què no, però sobretot aquest reconeixement al que és la divulgació de la recerca, i que no ho deixi, i també totes les entitats que ens han finançat aquesta feina, perquè sense finançament al final tampoc es pot tirar endavant. Per tant, gràcies i, bueno, no sé què més dir. Ja està, molt bé. Bueno, em sembla que em torna la pilota a mi, no? Com que em torna a mi, diré dues coses que m'he deixat abans, que era agrair d'una banda a les secretàries dels dos jurats, que han sigut la Montse i l'Anna de Juan, i a la Rosa, que està per aquí, que és la que fa totes les gestions i porta tota la part de gestió de tota la societat, que sempre està al darrere. Llavors, m'he oblidat de comentar també una cosa, que cada any ho he comentat als premis, i és en què consisteixen. Si els premis consisteixen, els que hem dit fins ara tenen una rajola amb el logo de la Societat Catalana de Química, i els dos que vindran ara és una mica diferent perquè és més gran, s'aguanta dreta i tal, perquè ara venen els premis d'excel·lència. I l'altra diferència és que els premis que hi ha fins ara tots tenen una dotació econòmica de 1.000 euros i els dos que queden no tenen dotació econòmica. Vale. La raó és senzilla, en el sentit que com a societat disponem dels diners que tenim i no dona per fer un premi com seria, com cal, amb aquests, a totes les categories. Llavors, en el seu moment, quan vam començar l'edició, vam decidir que els diners anirien als premiats amb això, sobretot al talent emergent i també als d'innovació i al de divulgació, bàsicament perquè els d'excel·lència se suposa que és gent ja amb trajectòria consolidada i el fet de rebre una quantitat econòmica, bueno, suposa que és més prescindible. En canvi, els demés, no? Sobretot els de talent emergent, és un moment on uns diners sempre van bé. No? A tothom li van bé, però havíem de decidir i la decisió va ser aquesta. D'acord? Dit això, passaré a comentar el Premi a l'Excel·lència Educativa, i en aquest cas és el professor Josep Corominas. Ho ha comentat la Montse abans una mica, i és que en l'àmbit de secundària no esteu acostumats ni a presentar-vos, ni que hi hagin premis i tal, i jo crec que això és una cosa que hem de canviar, d'alguna manera. Vale? Sí, per tant,
feu difusió. És a dir, el mateix que tot van dir presenten, no sé què, feu difusió i que es presentin, perquè així com el d'innovació sí que ha hagut candidatures i tal, el d'excel·lència, sou excel·lents, sou professors excel·lents. És a dir, presenteu-vos, perquè bueno, diguéssim que no hi ha un volum significatiu de gent que s'hi presenta i teniu trajectòries molt bones. O sigui, de fet, el premiat d'avui crec que és una institució dins del món de secundària. Sense anar més lluny, o sigui, jo no estic al món de secundària, evidentment, si el professor Josep Corominas, jo fa molts anys que el conec, el nom, és a dir, la persona, l'he vist ja perquè ha vingut a fer coses, activitats a la societat catalana i tal, però és una institució dins del món de secundària i ha format molta gent, molts professors de secundària. O sigui, llavors, d'aquí és... Estic resumint moltíssim tota la trajectòria del professor Corominas. Perquè us en feu una idea, està jubilat i tot i està jubilat, continua sent un dels coordinadors del projecte Químic en Context i continua col·laborant amb el CSIRE, fent activitats amb el CSIRE i tal. I per resumir una mica la llarga trajectòria, ha col·laborat amb els grups de treball de l'ICE, dels ICEs de les universitats de la UPC, de la UB, de la UAB, coautor de més de 10 llibres, més de 45 articles publicats en l'àmbit de l'educació, cursos de formació de professorat, és a dir, molts professors han passat per les seves mans i molts professors guarden records entranyables, perquè alguns me'ls han contat, vale? Records entranyables dels cursos del professor Josep Corominas i d'altres facetes com a divulgador, etc. Té un blog que aprofito per fer difusió, corominasquímica.com, que si podeu connecteu-vos-hi perquè hi ha informació molt interessant per a tots. És a dir, professors de secundària, però per als d'universitat també podem treure coses importants. I a la seva trajectòria ha rebut premis com Demostració de Química, de Ciència en Acció, diverses edicions, la Medalla d'Honor de Ciència en Acció també el 2012, el Premi Salvador Senent de la Real Societat Espanyola de Química el 2017 o el Premi Tareas Educatives i Divulgació de la Química també de la Real Societat Espanyola de Química i avui ha sigut mereixedor del Premi a l'Excel·lència Educativa de la Societat Catalana de Química. Senyor president, membres del jurat d'aquest premi i companys i companyes i amics i familiars, el primer de tot el meu agraïment en aquest premi d'aquí, tal com s'ha dit, no és que sigui una institució ni molt menys, simplement he estat un professor de secundària i que m'he esforçat el màxim possible per poder treballar amb això. Per tant, les primeres paraules són aquestes. Com que se m'ha demanat al mateix temps una petita presentació, cal tenir en compte que és una presentació que fa un professor de secundària, no és un docent que ha fet recerca ni investigació, en part, en certa manera, alguna petita cosa poder sí, però la resta no. He preparat això simplement amb el títol d'una experiència personal d'ensenyar química i voldria tractar 4 o 5 punts breument sobre les orientacions que he intentat anar seguint per poder sempre, dins de la meva etapa de docència, de quasi 40 anys de docència secundària, i aleshores voldria començar perquè el més important que m'ha guiat és enfrontar-se amb els estudiants, la primera vegada que entren en contacte amb la química, però també quan hi ha feina de divulgació, la idea que es té de la química i què és el que després és important de tenir present per anar avançant. Llavors, la primera part, voldria començar per això, no? Què és el que veuen com química els que inicien i aleshores moltes vegades venen senzillament perquè han vist pel·lícules, han vist sèries, etc. I això és la primera idea. Fixeu-vos bé que aquesta és una pel·lícula de Jerry Lewis que es titula El professor Chiflado. Més endavant ja tornarem amb això de Chiflados i tot això. I que, com veieu aquí, l'ha decorat és realment
realment la idea que se suposa que ha de tenir un laboratori de química. Hi ha matrassos, líquids de color, si pot ser que surtin bombolles, etc. L'altra persona és un alumne del que el pobre professor està enamorat, però ja es veu la diferència estètica entre un i l'altre, i per tant la idea és que ell, com bon químic, sap preparar un tipus d'infusió tal que el transformarà. Una altra informació que moltes vegades els alumnes coneixen és una sèrie que té un tractament de química, jo diria que excel·lent, des del punt de vista de poder explicar reaccions químiques, etc. És un professor de química de secundària, això és molt important, que per problemes de salut necessita un tractament caríssim i que l'única solució, com a bon professor de química, serà sintetitzar una droga, i ho fa tan bé, perquè és molt bo en aquest aspecte, que domina tot el mercat de drogues del lloc on viu. Bé, i evidentment aquesta idea de preparar coses per poder transformar-se, etc., ja ve de lluny, perquè en el segle XIX l'escriptor Robert Louis Stevenson ja va escriure un llibre titulat Dr. Jekyll i Mr. Hyde, on també resulta que això de prendre alguna cosa que saps preparar-te perquè ets químic et transforma. El que passa que en aquest cas la transformació era ben bé molt diferent de la pobra primer Jerry Lewis. Bé, això són petits fotogrames d'això. De fet, aquesta idea de la química n'hi ha que es passen, però molt. Fixeu-vos bé, i us presento Mr. Química, però i si a més llegiu, és especialista en formulació. Què més voldríem de tenir un Mr. Química i un excel·lent formulador, com diu ell, davant de tots els altres. I en algun cas també, realment, alguns abusen de la química presentant un tipus de moda amb el títol de ácidos corrosivos. Realment és una idea que moltes vegades és important de tenir present. Per això és interessant que tenim present que sovint la paraula de producte químic es veu com contrària a natural. I si, per exemple, mireu a la dreta, se suggereix de posar etiquetes de perill, productes químics, i etiquetes de natural en determinats aliments. Una enquesta que es va proposar una vegada s'ensenyava en els futurs consumidors si serien capaços de comprar o consumir un nou preparat que tindria la llista que veiem aquí. Com veiem, hi ha aigua, hi ha olis vegetals, però després hi ha un pilot d'etiquetes E, que realment per molta gent això és una cosa que és química i, per tant, no és massa bona. Curiosament, això no és més que el contingut d'una poma, cosa que deixava parats a molts dels que havien previst que això valia més no tocar-lo mai més de la seva vida. Aquí tenim, llavors, una altra cosa molt interessant, perquè aclareix què són substàncies químiques perilloses. Si llegiu atentament, ho és tot, perquè comença que són elements químics, compostos, mescles i qualsevol cosa que o produeix la indústria o està a la naturalesa. Per tant, estem perduts des de qualsevol punt de vista aquest. Això de manera que porta a la primera part, que és una de les coses que jo he tingut en compte, i és que presentar per als estudiants que tot és química, tot el que nosaltres trobem, ja sigui a casa, a la cuina, al bany, pel carrer, etc., tot és química. Al costat hi ha un llibre que a mi m'ha estat molt útil, és d'un professor australià, Ben Selinger, i que es titula Chemistry in the Marketplace, que realment valdria la pena de divulgar el màxim possible en tots els docents, perquè presenta, doncs, això, els productes químics que estan a tot arreu, des del bany fins a la cuina, fins a la neteja, fins als combustibles, etc. I això és una idea que és molt important. De totes maneres, un aspecte que també val la pena de tenir present és aquest doble costat de la química. La química té un cantó fosc. Aquesta balança voldria representar a la part dreta tot l'aspecte negatiu de la química. Tenim la contaminació, tenim l'agressió al medi ambient, hauríem de poder parlar als estudiants dels grans accidents de la química, Bhopal, Seveso, Doñana. Això ho han de saber
perquè és realment la mala utilització de la química, mentre que la balança presenta a la part esquerra allò que realment és beneficiós, nous materials, millores agrícoles per als adobs, que fa que les collites siguin molt més eficaces, i quantitat d'aplicacions farmacèutiques, etc. I és interessant i important assenyalar als estudiants que depèn de nosaltres, ja sigui professor de química, ja sigui ciutadans, ja sigui qualsevol persona i polítics també, que la balança aquesta s'inclini al cantó favorable o desfavorable. I aquesta és una de les coses que val la pena de tenir present, i això ens portaria llavors a... Perdó, em sembla que és aquest. Bé, i això. Per tant, la idea aquesta és de tot és química. Una de les coses que valdria la pena de tenir present com a segon bloc que jo voldria comentar és la qüestió de l'activitat pràctica de laboratori. Aquí s'ha comentat ja la importància que tindria això, i de fet la química és una de les eines que més favorablement es presenten a treballar des d'un procés indagatiu, tal com ha citat abans la Montserrat Tortosa. Efectivament, aquí tindríem un esquema de lo que voldria dir això. Senzillament, davant d'un fet, una observació, qualsevol cosa d'aquestes, ens hem de plantejar algun tipus d'explicació o una espècie de predicció del fenomen. Això ens portarà després a fer l'experiment, per tant, hi hauria tota la part d'observació, i després hi ha tota la part de feedback, segons el que nosaltres havíem previst, què és el que passa en realitat i què és el que no, i això ens ha de portar a tornar enrere si la nostra predicció era correcta o si l'hem de reformar. I, de fet, molts part de química s'hauria de poder plantejar d'aquesta manera per afavorir sobretot el fet de poder després analitzar si la idea que tenia un estudiant és realment la bona o no. Un petit experiment, només com a exemple, això l'he presentat moltes vegades a un nivell de tercer, quart d'ESO, i es titula Cap a on s'inclinarà la balança. Prèviament, els estudiants han sentit a parlar de que la massa dels reactius i del producte és constant, i per tant sempre hi ha conservació de la massa. Això és una informació que tots accepten. L'altra cosa és que s'ho creguin o no, és un altre fet molt important de tenir present. I aleshores també coneixen el fet de que hi ha un procés que es diu el rovell, ja sigui el rovell del ferro, ja sigui l'oxidació, etc. I aleshores que això es pot activar. Ens presentem aquesta balança d'aquí, que no sé si es podrà veure, no, bueno, és igual. Presentem aquesta balança d'aquí i aleshores tenia un petit vídeo que és aquest d'aquí, el veig un moment. Tenim aquí equilibrada la balança, que hi ha una mica de fregall de ferro i unes peses, i aleshores iniciem el procés, i els alumnes han d'haver previst si al final la balança quedarà equilibrada, per tant, conservació de la massa segons ells, o bé s'inclinarà cap a la part de les peses o s'inclinarà cap a la part del rovell de ferro. Un cop feta la predicció, observen l'experiment i després analitzen. Era curiós que els alumnes que jo tenia com molt bons memorísticament, deien que ja ho havia dit el professor, que la balança continuarà equilibrada, perquè si no, perquè ha dit que la massa es conserva, i era interessant. En canvi, aquells que moltes vegades eren molt més intuïtius, ja d'haver ben clar, diu, és que si s'oxida, és que guanya oxigen, i per tant és ferro i oxigen. És curiós que moltes vegades aquest tipus d'estudiant que prescindeix a vegades molt bé de les vies, diguéssim, més ortodoxes, és el que val la pena de tenir present. Molt bé, doncs aquest és un exemple del que voldria dir el tipus de procés indagatiu. Evidentment, no tot pot ser procés indagatiu, perquè necessita primer molta preparació per part del professorat. Necessitaria també, cosa que en el nostre país no tenim, serien ajudants de laboratori. Si mirem els països veïns, hi ha un tecnician, hi ha algú que ho prepara. Aquí és el gran esforç del propi professor, que prepararà i netejarà després, i tornarà. I com hi hagin grups seguits, és bé una feina relativament estressant, que sempre és agradable de fer,
però evidentment cal tenir present. Llavors, aquí la primera imatge de l'esquerra són unes alumnes de quart d'ESO que estan treballant amb reaccions en miliescala, és a dir, utilitzen dues xeringues connectades. Una de les xeringues conté una solució d'un àcid i l'altra xeringa conté un parell de centímetres de magnesi en forma de cinta de magnesi, i se'ls demana que el volum d'àcid que hi ha en una xeringa el vagin injectant en volums petits. Per exemple, si tenen una xeringa que té 10 mil·lilitres, injectin 1 mil·lilitre cada vegada i mesurin el volum de gas produït, de gas hidrogen produït. I realment, de moment, se'ls diu això, ja es comentarà després, el que elles observen i ells observen és que hi ha un moment que per més àcid que injectin, el volum d'hidrogen ja no augmenta. I és sorprenent perquè això és una de les idees bàsiques de química. Si nosaltres una reacció química té les seves proporcions, hi ha un moment que probablement un reactiu s'acabarà i, per tant, aquí sota hi ha introduït la idea del reactiu limitant, un dels conceptes importants per la part d'estequiometria. Llavors, les altres fotografies és altres activitats que també m'havien resultat molt bé. Alumnes d'un nivell una mica més avançat feien una presentació davant d'alumnes que eren de més petits, no? I, per exemple, tenim una que està fent aquí una sèrie d'experiments també, i l'altre que presenta un volcà, i és interessant perquè trobes moltes vegades alumnes que responen, igual que les fires de la ciència, d'una manera admirable, presentant coses, i és a vegades una sorpresa per al propi professor d'aquell alumne que pensaves que no avançaria massa, en canvi és realment una meravella com a divulgador de la ciència. Bé, el que passa que és molt important també, si és possible, fer una espècie d'espiral i tornar a insistir en cursos una mica més avançats un experiment semblant, perquè aquí baix tenim la mateixa idea de concepte de reactiu limitant, però que es presenta per un nivell una mica més avançat, perquè els números aquí a l'esquerra, 1, 2, 3, 4, representen la mateixa reacció química, però en proporcions diferents. Utilitzem, per exemple, solucions d'ions coure, sulfat de coure o clorur de coure. Veieu que hi ha volums diferents, per tant tenim diferent número de mols, i a davant hi posarem alumini. L'utilització d'aquestes càpsules d'alumini per escalfar plats és molt interessant perquè totes pesen igual i és realment un avantatge utilitzar això. I se'ls demana, sabent les quantitats que hi ha de cada un dels reactius, en quin cas hi haurà la proporció correcta. Per tant, no quedarà ni la solució blava de ions coure ni l'alumini. Com veiem, l'últim, el 4, ens sobra aquí els ions coure, per tant, la proporció entre alumini i ions coure no era la correcta. El mateix passa en l'1, que es veu que sobra alumini, i encara que es veu una mica malament, la resposta 3 és la correcta. I és interessant perquè el mateix que havien fet en un curs una mica més elemental, potser quart d'ESO, el repeteixen després, si és possible, a un curs de batxillerat, però amb una predicció una mica més acurada basant-se en l'estequiometria de la reacció. Bé, es pot aprofitar per veure que aquest tipus de reaccions entre l'alumini i el coure ens dona la possibilitat d'obtenir cristalls metàl·lics de coure. No és més que un tros de làmina d'alumini i amb una solució d'ions coure amb agar, i veiem que ens queda realment una meravella d'això. Podríem fer també en ions plata, etc. Molt bé. Aquí tenim, llavors, un altre punt important de l'activitat pràctica, és l'especialitat de la Montse Tortosa. És important utilitzar les simulacions, però des del meu punt de vista la simulació sempre anirà després de l'experimentació, i no és l'eina fonamental, però és una eina de reforç molt important. Una de les més bones simulacions és aquesta d'aquí dalt a la dreta, que crec que és de la Universitat de Colorado i que presenta absolutament una quantitat enorme de possibilitat de simulació, des de lleis dels gasos,
A vegades una de les lleis del casus més senzilla, pressió o volum és fàcil de fer, però altres són una mica més complicades i aquí tenim una manera de presentar-les. A més, ho posa a nivell macroscòpic i també a nivell microscòpic i n'hi ha moltes més, des dels models atòmics, etc. Una altra web molt bona per les simulacions és aquesta del Teacher Instructional Graphics Education, que crec que és de la Universitat de Carolina, que també és molt important des del punt de vista de poder treballar primer la formació d'un precipitat i després veure la simulació a nivell microscòpic com funciona la cosa d'aquestes aquí. I una altra que a mi m'ha resultat molt útil és una de la Universitat de Girona, que és un simulador de valoracions i sempre l'havia fet servir, primer fent la valoració pràctica, de manera que toquin el que és una voreta, sàpiguen llegir correctament, no es passin massa, no se'ls trenqui res, això també és important, i després poden ampliar el que han fet a partir, per exemple, de treballar pues, àcids que tenen polipròtids, etc. I aquesta és una simulació molt important i, evidentment, després, tal com s'ha dit abans, el sistema d'utilitzar sensors i captadors de dades també és molt important perquè estalvia temps i el temps que estalvia el dediques a la part conceptual, que és, de fet, una de les eines molt importants des de la part de docència de la química. Dintre de la idea que tot és química, el que jo he intentat i m'he esforçat més és fer una química utilitzant productes quotidians. Aquí tenim una idea, per exemple, de que podríem utilitzar, bé, aquí hi ha comprimits efervescents, això ho havia fet servir per la cinètica, ja que la solució entre l'àcid i la base es pot controlar la seva velocitat i, per tant, el volum de gas diòxid de carboni que genera, i això és una activitat que també els hi ha agradat molt. Podríem utilitzar dissolvents com acetona i alcohol, i els dissolvents com acetona i alcohol ens podria donar idea de la relació que hi ha entre volatilitat i forces intermoleculars. Aquest és un experiment que senzillament els globus aquests s'inflen com més volàtil sigui, i això ho relacionem si li posem un dissolvent que és no polar, amb un altre que té enllaços d'hidrogen, veiem la diferència que hi ha entre una cosa i l'altra. És interessant tant l'aspirina, aquí tipus efervescent, com les tovalloletes per nadons, perquè realment són per treballar les solucions reguladores. Tant l'aspirina efervescent com les tovalloletes nadons són solucions reguladores. A més, és la manera d'insistir que des de les primeres hores de vida del nadó la química l'afavoreix i evita que les deposicions del propi nadó canviïn, augmentin el pH, perquè si llegiu alguna vegada la composició d'aquestes tovalloletes, és això, un àcid feble i una sal d'àcid feble, i això li manté el pH d'una manera, i a més és facilíssim, és barat, no hi ha més que posar una mica d'aigua, estrofar una mica, i el líquid aquest és la solució reguladora. I aquí veiem la colombarda com l'indicador, diguéssim, de preferència, i i també tenim, si volem alguna cosa de termoquímica, doncs aquestes bosses autoescalfants o bé refrigerants i diverses coses més. Aquesta marca magnèsia simfa, que és un hidròxid molt insoluble, és molt interessant per treballar l'equilibri químic, el desplaçament de l'equilibri químic amb la suspensió amb una mica de vinagre, podem veure com a partir d'un indicador veiem com es va desplaçant l'equilibri i es restaura el principi de la Chatelier aplicat aquí. I potser direu què pinten aquí les peces de Lego que hi ha aquí. I és curiós perquè si busquem a la xarxa sí que trobem alguna cosa a fer amb peces de Lego sobre, per exemple, treballar estequiometria, però amb aquestes peces de Lego es fabrica un espectrofotòmetre de llum visible que en dona unes impecables corbes de transmitància i d'absorbància. Utilitzem LEDs des de l'infraroig fins a l'ultravioleta, que coneixem la seva longitud d'ona. Aquí, com veiem, les peces de Lego són el suport només, de manera que és per aguantar aquests LEDs d'aquí. I ara aquests LEDs fan llum i enfront hi tenim els mateixos tipus de LED,
però que podem mesurar el voltatge que donen quan intercalem una cubeta amb una solució. De manera que si utilitzem, per exemple, una solució de... podem utilitzar sulfat de coure, podem veure que determinats LEDs donen una absorció d'aquesta llum, altres no, i tenim unes, evidentment, unes bones curves. És clar que si tens un espectrovis, això oblida-te'n, evidentment, però el problema és que aquestes màquines aquí són capses negres moltes vegades i el que veuen els alumnes és que toques botons i surt una curva. Aquest d'aquí dona temps per fer-ho, però trenca la idea de què és el que hi ha a dintre d'aquella màquina d'allà. Bé, com veieu, la idea de fer servir productes que siguin quotidians, aquest és el primer joc de química que jo tenia, es deia Cheminova. Hi ha una versió més moderna. Fixeu-vos la diferència, el Cheminova aquest tenia productes químics que em sembla que ara seria difícil que te'ls venguessin en atum particular, perquè podies fabricar en aquí... jo havia intentat de petit fer nitroglicerina, el meu error era pensar que es feia barrejant glicerina i àcid nítric, que venien a les drogueries, no vegis la cosa aquesta, amb diferents proporcions, això sí, no ho vaig aconseguir perquè, evidentment, després ha d'estudiar química, què és el que estaria a fer en realitat. I si mirem, la diferència és el primer joc, el més antic, no hi ha cap precaució en absolut, aquí ni ulleres ni res, el segon ja ha millorat bastant perquè et donen unes ulleres de seguretat i en controles més, i a l'últim tornem a la idea del científico loco i l'abús total de lo que és la química, i, que explote i que apeste, que és la idea que molts alumnes tenen. De totes maneres, sí, anem en compte, fins i tot objectes quotidians ens poden ensenyar. Són uns tomàquets cherry que tenen la forma del grup OH. Sí, fixeu-vos bé. I a més, si els poses damunt de la taula, ells mateixos s'orienten. La part electropositiva junt amb la part electronegativa. No és gaire trampa, eh? Més o menys es posaven així. Home, alguns els vaig ajudar una mica. Però és molt curiós aquest fet d'aquí i moltes vegades, inclús jo recordo alguna vegada a un sopar amb altres companys i mirant un plat de sopa podien estudiar perfectament una estructura hexagonal compacta de les petites, d'això de peces i tot això. Algunes es havien quedat tant mirant el plat de sopa que ni la menjaven per la meravella que els havia quedat d'una estructura d'aquestes. Molt bé, hi ha aquí, llavors, una altra part que és molt important i que a mi m'ha ajudat molt és el poder-se integrar amb grups de treball i els intercanvis. Jo vaig tenir molta sort perquè a l'inici de la meva etapa de docència vaig poder integrar-me en un grup de treball que estava, hi estava la Mercè Izquierdo, una persona de la que jo he après moltíssim de química i com fer una química en productes quotidians, i en aquest grup, batejat amb el nom d'Antoni Martí Franqués, es va aconseguir una publicació. Com veieu, el grup estava especialitzat, ja es veu el títol, la química de cada dia, eso es química, etc. I així. I això és una de les sorts. Una altra també gran oportunitat que haig d'agrair al professor Aureli Camaño, que és també una altra persona que realment és de les que m'han ajudat i, de fet, m'ha empentat cap a aquest premi d'aquí, perquè jo en principi no em volia saber res, em feia por això de fer un vídeo i al final m'ha tocat fer un vídeo, doncs això. I, doncs, però en aquí vaig poder treballar amb la traducció i adaptació del projecte de la Universitat de York, de projecte de química Salters. Tenim els llibres originals d'anglès i després tenim totes les unitats que van sortir publicades que cobreixen absolutament tot el currículum de química. Poder ara necessitar alguna reforma perquè els currículums van canviant, ja se sap, cada determinat temps. I aquí és el que ha donat origen després, doncs, a la pàgina web amb el projecte de química en context que em coordina també la Fina Guitart, una altra persona de la que també val la pena citar perquè és de les que també aprens molta cosa, només parlant amb ella de qualsevol tema. I després a la dreta un altre projecte que vaig col·laborar i que em va ensenyar molt era la ciència coordinada de Nufil, en la qual ja presentava una
cosa molt més completa i podies lligar física, química, biologia amb tota una sèrie d'activitats pràctiques. Bé, ja finalment jo acabo senzillament amb la idea de que si pots tenir contacte amb altra gent, pots compartir moltes idees i moltes coses. I aquest és un quadre que vaig veure a la Royal Society of Chemistry de Londres i que em va cridar molt l'atenció. No sé el títol, però l'autor sí que el sé, però és interessant veure com tota aquesta gent, jo no sé si pot titular això, l'alegria de fer química o alguna cosa d'aquestes, però veieu la satisfacció que fan treballant, que és una de les coses que és el fet de poder fer classe a secundària és el que t'anima a poder continuar. I torno a donar els meus agraïments a la Societat Catalana de Química, però especialment a donar agraïments a tots els meus companys i companyes que han vingut per aquí i a la meva família també, perquè això de suportar alguna persona que fa química i que està obsessionat amb això, moltes vegades oblida el fonamental que són les coses quotidianes. I ja està, doncs, moltes gràcies a tots vostès. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Sí, estareu d'acord amb mi que és una institució dins del món de la secundària. O sigui que moltes gràcies per aquesta explicació de diverses activitats i aquest entusiasme, està clar, aquest entusiasme per la química. I ja passem a presentar el darrer premi, que és el d'excel·lència en recerca. I en aquest cas es canvia ara aquí. En aquest cas, el premiat és el professor Miquel Costa Salgueiro de la Universitat de Girona. I aquí, o sigui, estic amb tots molt content, però aquest especialment també, entre altres coses, perquè el Miquel i jo, diguéssim, portem unes carreres en paral·lel. La seva, evidentment, està, bueno, com mostra el premi d'avui, és molt millor en recerca, però vull dir que tenim la mateixa edat, més o menys vam fer el postdoc a la mateixa vegada, etc. Llavors, estic molt content, Miquel, que se t'hagi reconegut la teva carrera en recerca, que encara et queda, deus estar a la meitat, encara et queda molt, però que tinguis en aquest moment aquest reconeixement. Us en faré 5 cèntims de la carrera del Miquel, sí, llicenciat a Girona el 94, el doctorat també a Girona el 99, i després va marxar de postdoc, se'n va anar de postdoc a Minnesota un parell d'anys al grup del Larry Kerr. I després va tornar aquí un altre cop a la Universitat de Girona amb una posició Ramón y Cajal, o sigui, aquestes posicions que una de les coses bé que crec que han sortit del Ministeri justament amb recerca han sigut les posicions d'aquestes Ramón y Cajal que han permès recuperar gent que estava fora i en aquells moments doncs, gent que era, bueno, el Miquel és de la primera edició del Ramón y Cajals, segona? De la segona? Sí? Bueno, doncs de la segona, ho saps millor que jo. No, llavors som de la mateixa. O sigui, pensava que eres de la d'abans. Bueno, és igual. O sigui, va tornar a la Universitat de Girona amb una posició Ramón y Cajal i a partir d'aquí ja es va estabilitzar i com a titular i després com a catedràtic l'any 22. Veig que a Girona també costa una mica això de les càtedres perquè una carrera com la teva, catedràtic a l'any 22, déu-n'hi-do, sí, déu-n'hi-do a la universitat. Llavors, per fer-vos 5 cèntims de la recerca que fa el Miquel, és a dir, petita broma, és l'home del ferro, si voleu, a Catalunya. Si voleu saber algo de la química del ferro, aneu a preguntar al Miquel, perquè crec que és de les persones que més en sap. És a dir, si a grosso modo hi ha com 3 àmbits, ¿vale? Un són les oxigenases de ferro amb el grup Noemo, ¿vale? És a dir, tota la química aquesta, després també amb coure i manganès, i per la funcionalització, que aquest és un dels per als quals és més reconegut internacionalment, la funcionalització de grups TH i d'alquens, però principalment dels grups TH. Després té un altre àmbit d'oxidació de l'aigua, catalitzada també amb ferro, i darrerament també té una branca nova on hi ha incorporat la química supramolecular i la generació de metalocaixes una mica, i macrocicles per conduir, perquè està dins del món de la catàlisi, conduir les reaccions cap al lloc on
vol que es produeixin, és a dir, que la reacció tingui lloc justament al lloc al qual vols que tingui lloc per tenir el producte que estàs buscant. Llavors, s'ajuda amb la incorporació de macrocicles i la química supramolecular. Dit això, amb la producció d'articles i tot això, que és una mica el balanç, no?, de com es mesura la recerca, més de 220 articles publicats amb revistes d'alt índex d'impacte, 23 tesis doctorals, no sé si me'n deixo alguna, i després, per fer aquesta recerca, he obtingut dos dels... són projectes i són premis, és tots alhora, no?, els IRC Advanced Grants, que en va tenir un com a Starting Grant el 2008 i un de l'Advanced Grant el 2019, que són, no, és una mica entre premi i el projecte, perquè et donen molts diners per fer recerca, i el Miquel n'ha obtingut un en la categoria de joves i l'altre ja en la categoria on juguen els pesos pesants a nivell europeu. Aquesta carrera en recerca li han concedit diversos premis, li crea acadèmia amb 3 edicions consecutives, el Premi d'Excel·lència amb recerca també de la Real Societat, la medalla Rafael Usón, que li van concedir fa 2 anys, no?, el 22, que és el que dona el grup a nivell espanyol de química organometàl·lica, i aquest any també el Ciamician González, que és el premi conjuntament entre la Real Societat Espanyola de Química i la Societat Italiana de Química, que li han concedit al Miquel. I amb tot això, si la Societat Catalana, el jurat de la Societat Catalana de Química, ha tingut a bé donar-li aquest any el premi al Miquel. Per tant, Miquel, és el teu torn. Bona tarda a tothom. Començaré, com han fet els meus companys, agraint molt el que seria la Societat Catalana de Química per l'organització d'aquests premis. Crec que els premis sempre són elements que ajuden, diguem-ne, a un reconeixement dels investigadors, també en aquest cas dels docents. Jo crec que en ciència són importants perquè... Si us ho pareu a pensar, el que és la carrera investigadora, jo crec que és una d'aquestes carreres que té molts de dies foscos i molt pocs d'aquests que són lluminosos. Aleshores, els premis són un d'aquests dies lluminosos i crec que ens ajuden a tots a mantenir la il·lusió per continuar en aquesta carrera. M'agradaria també donar les gràcies al comitè que al final decideix otorgar-me aquest premi. Jo crec que, com tots els premis, jo crec que sempre els posa en valor quan comença a conèixer tota l'altra gent que s'ha presentat o que l'ha obtingut en anys anteriors, i aleshores un se sent molt i molt feliç que el posin al costat d'aquestes persones que molt sovint els admires profundament. Jo crec que és una alegria. La meva carrera és a la Universitat de Girona. La Universitat de Girona és una universitat petita, però també és una universitat que ens ofereix moltes i moltes possibilitats, perquè és d'aquells llocs on tot està per fer, o per almenys quan jo vaig començar tot estava per fer. Aleshores, les meves distincions, els meus premis, els meus, diguem, els logros científics, els agraeixo profundament amb la gent amb la qual hi he treballat. Jo haig de reconèixer sobretot els meus companys, el doctor Xavi Ribas, el Xavi, de Santa Coloma, perquè és la persona amb la que vam començar, diguem-ne, de manera independent, ja cap allà aviat el 2003-2004 vam començar a treballar junts, i des d'aleshores hem continuat, diguem-ne, portant ja durant més de 20 anys, tirant endavant un grup de recerca, començant de molt poquet i a poc anar construint. Però també el doctor Josep Maria Lluís, el Josep Maria, el meu company computacional, amic des de l'institut, que també ha estat el meu company, diguem-ne, en créixer científicament.
I finalment, en els últims anys s'ha ajuntat alguns dels nostres estudiants que van començar. L'Anna Company va ser la meva primera estudiant de doctorat i eventualment va passar a ser professora també a la Universitat de Girona, a formar part del grup de recerca, i aleshores bona part dels meus projectes s'han recolzat també en l'Anna. Conjuntament, també m'agradaria donar les gràcies a altres professors que potser, o persones que s'han juntat amb el meu grup de recerca al llarg dels anys, per exemple, el Julio Lloret, que va començar cap als 2008-2009, es va juntar al grup com a Ramón y Cajal, l'Arnau Cai, que s'ha juntat ara fa molt poquet, i tots són investigadors joves que tots ja han aportat idees noves i han contribuït de manera molt definitiva en els logros, en els èxits del grup. Aleshores, tot el que sigui el meu reconeixement a la meva carrera investigadora, els hi dec en gran mesura a les contribucions que ha fet tota aquesta gent i també, com no, als estudiants tant predoctorals com postdoctorals que han participat en tot el que són els nostres projectes de recerca. Com us dic, Girona és un lloc petit i tot el que aconseguim ho aconseguim en base de sumar-hi esforços de molta gent. Molt bé. Jo estic acostumat a fer xerrades científiques en anglès on explico un problema científic molt específic. Aleshores, m'acosta una miqueta ara explicar-vos una miqueta què fem i m'agradaria una miqueta contextualitzar la meva carrera. Això m'acosta una miqueta més. Jo vaig fer química gràcies al meu professor de secundària. Vaig tenir un grandíssim professor que es deia Mascort, el professor Mascort, senyor Mascort, i ell em va fer apreciar tot el que tenia a veure amb la química i la ciència en general. Trobava que era mentalment molt estimulant, però també trobava que hi havia com una continuïtat en el progrés. Veia que el que aprenies un dia servia de base per el que aprenies el dia següent, i això per el que aprenies el següent, i l'any següent, i l'any següent. I per tant, anaves construint quelcom. Aleshores, tu anaves aprenent i cada dia anaves una miqueta més enlluny d'això. I com a científic, me sento profundament orgullós de ser-ho i molt content de ser-ho. I us explicaré un cas, us explicaré una situació en el qual, que marca una miqueta els pics d'aquesta mena d'orgull, que va ser al mig de la pandèmia. Si us en recordeu, vam estar uns anys tancats i ningú sabia què passaria més enllà. D'acord? La gran esperança, si us ho pareu a pensar, va ser aquell dia, o almenys per mi, la gran esperança va ser aquell dia en què van dir per la ràdio que havien començat a fer vacunes. Sí? I aleshores ens vam adonar que ens en sortíem, que gràcies a allò ens en sortíem. I aleshores això, bàsicament, el que us ve a dir, penso, és que la nostra societat, construïda sobre la ciència, ens obre moltes, millora la nostra vida. I ens ha tret de llocs, molt pobres, per dir-ho d'una manera, societats molt, riques i amb prosperitat. I crec que tota la prosperitat que en tenim depèn en gran mesura de la ciència. Sí? M'encanta veure, quan ara explico també classes de química ambiental i també ciències ambientals, i els expliques la progressió de les societats al llarg del temps i com determinats moments de la història estan profundament lligats a troballes científiques i algunes d'elles a trobades químiques. Per exemple, el procés Haber-Bosch. No sé si ho heu vist mai, com la progressió de la població mundial augmenta a través del procés Haber-Bosch. Sí? Tot això, per tant, aquesta mena de logros em fan ser orgullós de formar part del grup dels científics. Què més us volia explicar d'això? El meu grup tracta de fer ciència, tracta d'aprendre noves coses d'un camp molt i molt específic, però també jo crec que fer ciència
afrontar problemes científics també és la millor de les eines per formar estudiants. Això m'ho va fer veure un dia un professor d'aquests, diguem-ne, molt il·lustres, europeus, i m'ho va dir, no perdis el cap pel tema de la ciència, de si aconsegueixes un rendiment més alt, una nova reacció. Diu, el que realment serà important serà que els teus estudiants estaran formats i que molts d'aquests estudiants continuaran altres carreres i construiran sobre el que vosaltres heu fet. I té raó, tenia raó aquest senyor. Sí? És molt probable que la nostra contribució, la meva contribució a la ciència serà molt minsa, sí? I estic orgullós de veure que algunes de les nostres contribucions doncs, formen part del punt de partida d'altra gent, d'empreses, sí? D'això estic molt content. Però també estic molt content de veure, sobretot, que alguns d'aquests estudiants que han format part de la nostra història, del nostre progrés científic, avui en dia estan començant a liderar altres grups d'investigació i començaran noves aventures i tornarem a construir una miqueta més. I d'aquí uns anys, diguem-ne, sabrem bastant més i enfocarem altre tipus de problemes. Perquè el bo de la ciència és això. Cada dia ens plantegem un problema, adrecem un problema i ens preguntem pel següent. Sí? Jo estic segur que els problemes que tenim com a societat, que són molt grans avui en dia, que molts d'ells estan lligats amb el canvi climàtic, s'hauran d'adreçar a través de la ciència, no a través de la superstició. A través de la ciència. I per tant, jo crec que nosaltres, com a comunitat, els científics, no els químics, els científics, estem cridats a ajudar i molt probablement donar algunes de les solucions per a aquests problemes. D'acord? M'agradaria també donar, bueno, doncs, me quedo, donar gràcies a la universitat, o sigui, haig de dir que la Universitat de Girona ha estat al llarg dels anys un entorn idoni per progressar. Com us deia, és un lloc molt modest, però és un lloc on la gent és molt propera. Els grups, diguem-ne, els grups dirigents sempre han estat molt propers. I quan hem tingut, diguem-ne, possibilitats, quan hem tingut problemes, sempre han estat disposats a escoltar-nos i a l'hora de doncs, mirar de trobar solucions. I també m'agradaria donar molta... diguem-ne, gràcies a la meva família, molt especialment als, diria, als meus pares. Els meus pares són emigrants, els meus pares doncs, em van ficar molt al cap el tema de l'esforç i molt especialment també les meves filles, que són els, potser el que més m'alegra, més enllà de la ciència. M'agradaria, amb això, doncs, explicar-vos una miqueta, ha tancat això, m'agradaria explicar-vos una miqueta què és el que fem a Girona, a nivell de ciència. Havia preparat una presentació que és molt tècnica i no vull torturar-vos amb això. ¿Vale? Aleshores, encara que hi hagi transparències, el que farem és, aquelles que no siguin molt importants, us les passaré molt ràpid. D'acord? O sigui, no us espanteu. El meu grup, en què s'interessa el meu grup? Jo, la meva perspectiva, vinc de la química inorgànica. Sí? Aleshores, la química inorgànica vol dir la química dels metalls, l'entenem d'aquesta manera. Aleshores, des del que va ser el meu doctorat, el meu interès ha estat la participació dels metalls en processos que tenen que veure amb el metabolisme de l'oxigen. Tant el que seria trencar la molècula d'oxigen-oxigen, la molècula d'oxigen per formar en si, bàsicament per formar la molècula d'aigua, que és bàsicament el procés de la respiració celular, però també el procés contrari, que bàsicament seria la formació de l'enllaç oxigen-oxigen, sí? Que bàsicament seria el procés que té lloc a la fotosíntesi, on surten els electrons que després es poden fer servir per formar carbohidrats. ¿Vale? Aleshores, aquest, com veieu, aquesta reacció, sí? És terriblement important en biologia. És la base de la vida. De fet, és tan important que aquest senyor, que és una de les... Això funciona... Teniu un làser? No funciona el làser, no? La ciència també falla, de tant en tant, es veu. Bueno, és igual. La tècnica, no la ciència. Els enginyers, això és culpa dels enginyers. Els cosins, diguem-ne. Aleshores, aquesta reacció que està connectada, fixeu-vos que està lligada a molts de processos importants a la vida. D'acord? Aleshores, si ens anem a mirar-ho aquesta reacció des del punt de vista de la química inorgànica, el que trobareu, perdoneu, és que en aquesta reacció participen metalls de la primera sèrie de transició, ferro, manganès, coure, i la característica important d'aquests metalls és que poden assolir estats d'oxidació elevats.
D'acord? Aleshores, si vosaltres esteu interessats en estudiar aquestes reaccions que assumim que són importants per biologia, el primer que heu de fer és com puc crear molècules inorgàniques que continguin aquests metalls i que puguin assolir aquests alts estats d'oxidació. Aquesta és la nostra idea inicial quan comencem la recerca. D'acord? Aleshores, pel camí, també el que trobem és que quan es trenca l'enllaç oxigen-oxigen, la natura genera aquestes, utilitza per formar aquestes espècies on el metall assoleix alts estats d'oxidació, però el maco és que amb això també pot fer química orgànica, és a dir, transformar molècules orgàniques de maneres molt i molt, diguem-ne, selectives i aconseguint transformacions que encara a dia d'avui, després de diversos segles de química orgànica, no sabem com fer. D'acord? Aleshores, us ensenyaré dos de les reaccions que són... Bueno, una, la primera, és una epoxidació, és senzillament transferir l'àtom d'oxigen a una ola fina. La segona és una cis d'hidroxilació. Si us en recordeu, el Barry Sharpless li van donar el Premi de Nobel per desenvolupar catàlisi simètrica amb aquesta mena de reaccions en olefines. I la tercera és una oxidació d'un enllaç carboni-hidrogen. D'acord? Deixeu-me fer-vos notar una cosa. L'enzim que fa aquestes reaccions és el que veieu a la part dreta de la pantalla. El que vosaltres veieu allà és el centre actiu d'aquest enzim, on té lloc tota la química. Aleshores, fixeu-vos que a la part més dreta hi ha aquestes dues boletes de color, diguem-ne, violeta, amb aquests ponts grocs. Això és un clúster ferro-sofre que l'únic que fa és injectar electrons. Permet que entrin electrons. I els porta a l'àtom de ferro, el que teniu a la, a la banda esquerra. Aleshores, tota la química té lloc en el ferro de la banda esquerra. Aleshores, aquest ferro de la banda esquerra, d'acord? Fixeu-vos que està lligat en dos nitrògens d'histidines i també aquest té un carboxilat. Això, aquesta estructura, això és el centre actiu de l'enzim. I aquí és on l'oxigen s'afegeix i aquí es trenca l'oxigen i es forma quelcom que és capaç de fer aquesta mena de reaccions que no sabem fer d'altra manera. D'acord? Aleshores, si us ho mireu des del punt de vista d'un químic inorgànic, això és un complex de coordinació de ferro amb nitrògens i carbonis i oxígens. D'acord? I fa una química, diguem-ne, que és interessant des del punt de vista de la perspectiva orgànica. I aquesta és la nostra aproximació. Podem saber o podem crear compostos que tinguin aquesta estructura tan senzilla, entendre com fem per activar aquest enllaç oxigen-oxigen i fer reaccions orgàniques. Vale? Aquesta és la primera prova, o sigui, és la qüestió que ens plantegem i que es fonamenta la nostra recerca. I la pregunta és, vale, això és possible, no? Sembla senzill. Però ara us diré que el que nosaltres sabem, i això és al principi dels... fins als anys 2000, és que vosaltres agafeu un àtom de ferro i li poseu un oxidant i el que feu són generar radicals lliures, que és el que s'anomena el procés Fenton. D'acord? Aleshores, aquest procés Fenton, de fet, és un procés meravellós, perquè és el que fem servir per netejar les aigües cada dia. Sí? És, genera un radical, unes espècies que són tan i tan reactives que ho destrueixen tot. Sí? I nosaltres això en fem ús per netejar les aigües. Però si ho mireu ara des de la perspectiva de no, jo vull controlar aquesta reacció per fer síntesi orgànica, això ho heu d'eliminar. O sigui, d'alguna manera heu de passar del procés Fenton que estem fent servir cada dia amb salts de ferro a una estructura que ens permet fer química orgànica amb nivells de selectivitat, fins i tot de, o sigui, de regioselectivitat, quimoselectivitat i fins i tot enantioselectivitat, produint materials quirals. D'acord? I aquesta és la bàsica idea, la idea bàsica de la nostra recerca, crear aquests compostos que ens permetin fer aquesta química que es comportin, aquests compostos es comportin com a enzims i utilitzar-los com a eines en síntesi orgànica. I és el que hem dedicat els últims, diria, 20 anys. D'acord? Aquestes tres reaccions són els tres tipus de reaccions que hem estat estudiant. D'acord? I el que tenia era una miqueta la presentació, sí, explicar-vos una miqueta com vam progressar en cadascuna d'elles, però crec que no vull, diguem-ne, torturar-vos massa amb això. Jo crec que si us he transmès la idea ja estaré prou content. Fixeu-vos la nostra filosofia o la nostra aproximació a aquest problema. La nostra aproximació és, mireu, teniu l'enzim
I en el centre actiu de l'enzim teniu l'àtom de ferro. I aquest àtom de ferro és el que conté, diguem-ne, està lligat a nitrògens, carboxilats, pot ser, en aquest cas no, àtoms d'oxigen, i bàsicament aquí és on té tota la química. I nosaltres el que farem serà doncs, crear molècules petites, aquests compostos de coordinació petits, més petits. Sí? Fixeu-vos que tenen àtoms de ferro o poden tenir àtoms de manganès. Sí? I amb aquests àtoms de ferro lligats a nitrògens i carboxilats, doncs farem tota aquesta química. Farem una epoxidació en antioselectiva, agafarem un ore i el convertirem en un diol, o agafarem enllaços, diguem-ne, substrats que contenen enllaços CH i els transformarem en alcohols. De tal manera que aquests productes passaran de ser compostos que no tenen ningú tipus de valor a convertir-los en productes d'alt valor afegit. Sí? Aquesta és la idea bàsica. Serveix per algo això? Serveix per algo? Bueno, ja us he dit, per formar estudiants, la primera cosa. Sí? La segona cosa, us puc assegurar que alguns d'aquests compostos que hem desenvolupat, aquests catalitzadors, doncs els han fet servir grups que treballen en total síntesi, productes diguem-ne elaborats, per realitzar reaccions diguem-ne altament selectives. Parlo de grups que treballen en total síntesi, en productes naturals, perquè són grups que necessiten transformacions extremadament selectives. Per tant, necessites, diguem-ne, tenir catalitzadors molt i molt selectius. Alguns d'aquests catalitzadors s'han fet servir per això. I també recentment, el que hem sabut, perquè no ens ho han dit ells personalment, és que una farmacèutica ha fet servir, americana, fa servir un d'aquests processos, un d'aquests catalitzadors, bàsicament per fer una reacció en la producció d'un compost, diguem-ne, anticancerigen. Sí? Ells, bàsicament, agafen el nostre treball, sintetitzen els compostos, i l'utilitzen a gran escala. Sí? Continuo seguint igual, no sóc més ric, no ens han dit mai res, no ens han donat mai diners, però el que us ve a dir és que aquestes coses, aquests projectes que hem anat construint a poc, doncs tenen, diguem-ne, un ús per a altra gent. I també pel camí, diguem-ne, hem creat professors, o sigui, investigadors, que tots ells estan avui en dia treballant, alguns d'ells com a professors i altres estan com a estudiants. D'acord? Aleshores, deixeu-me passar tot el que he anat fent. Veieu que són molts de números, ja us he dit que no vull pas torturar-vos amb res de tot això. I què hem après pel camí? Què hem après? Doncs el que hem après és que utilitzant aquests compostos de coordinació, perquè al final ho fem servir compostos de coordinació, podem crear molècules petites que es comporten com enzims. I quan vull dir que es comporten com enzims, vull dir que poden fer transformacions amb els nivells de selectivitat pròpies d'enzims i que no són assolibles en cap cas per química orgànica tradicional. D'acord? La segona qüestió és que alguns d'aquests compostos han passat a ser elements valuosos en síntesi orgànica. Per tant, jo vinc de la química inorgànica, però hem aconseguit crear eines que poden ser d'interès en química orgànica. I el que és maco de tot això és que, no us ho he explicat, però tot aquest disseny sorgeix d'una anàlisi racional, d'entendre com funcionen les transformacions a escala molecular, entendre com modificant les propietats electròniques, com modificant les propietats estèriques del metall i dels lligands, podem fer que aquell compost es comporti de la manera que nosaltres volem. I quan això ho entenem, és quan nosaltres estem en disposició de modificar les diferents elements per canviar les activitats dels compostos. Per tant, es crea un coneixement racional que et permet elaborar i anar un pas més enllà en dissenyar nous catalitzadors. Sí? Molt bé, deixeu-me la part final, el que us deia. Hi han participat tota una sèrie d'estudiants, no vull pas focalitzar en cap, o sigui, tots ells hi han participat, uns més que altres, evidentment, tots els estudiants són diferents, alguns d'ells extraordinàriament brillants. Alguns d'ells, recordo especialment un, que a classe s'amagava. Era un estudiant de 5, rascava sempre el 5,
però el noi era extraordinàriament brillant i li van donar un projecte i ell sol el va desenvolupar i després va guanyar un premi europeu i va guanyar tot. I el noi aquest en concret, no us diré el nom, és igual, és un fill de professor de secundària, de fet. El noi aquest, doncs, bàsicament, l'únic que li faltava és donar-li un projecte que l'engresqués, diguem-ne, per treure tot el seu potencial. Veureu que el grup també és internacional, hem tingut i rebem gent de molts de llocs, especialment d'Itàlia, o sigui, tenim una tradició amb els italians. Veieu que hem tingut fins ara dos investigadors del programa Ramón y Cajal, hem estat, diguem-ne, molt afortunats en aquest cas. Crec que més que els investigadors del programa Ramón y Cajal sempre són gent molt creativa, moltes ganes de fer coses, gent extremadament valuosa, extremadament preparada, i potser l'únic que els has de fer és deixar-los a fer, i ells ja sols ja arriben i venen amb noves idees, diguem-ne, sempre porten coses positives. I com veieu, m'agrada donar, o vull remarcar el que serien els meus col·laboradors de Girona, especialment en Xavi, molts anys ja, en Josep Maria, l'Anna, més recentment la Sílvia, ha participat, hem estat treballant junts, i el que són col·laboradors internacionals. El nostre grup s'ha beneficiat de col·laboracions amb molts de grups, tant d'Europa com dels Estats Units. I amb molts d'ells hem après coses noves i ells han après de nosaltres i aquesta col·laboració és el que ens ha permès fins ara doncs, afrontar reptes que sols, amb els que sols no podríem, bàsicament perquè som una institució també relativament modesta. I és una de les coses bones de la ciència. A la ciència, diguem-ne, la col·laboració d'experteses, la col·laboració de grups, us permet, diguem-ne, assolir o enfrontar-vos problemes que en cap cas podeu fer només vosaltres. D'acord? I amb això, bueno, haig de donar l'ajuda a les diferents agències que ens han donat els cèntims. I aquí m'agradaria fer una menció a una qüestió. Jo crec que el que tots són els programes de química a Espanya són, diguem-ne, som especialment afortunats. Jo us diré per què. Jo crec que si tu ets un investigador jove i demanes un projecte de recerca, em consta que les avaluacions que es fan són bones avaluacions. Són avaluacions que són rigoroses i amb perspectiva de donar una oportunitat als joves. I jo crec que, per desgràcia, això en altres àmbits no es dona. Nosaltres ens vam beneficiar en el seu dia d'això i ens van donar la possibilitat de començar i a partir d'allà començar a créixer. A pesar de ser molt pocs, de ser pocs, de ser molt modestos. Per tant, jo crec que, en aquest cas, diria que el Ministeri de Ciència i Innovació ha fet les coses molt bé durant els anys i aquí jo crec que aquí hi ha un senyor que era responsable quan nosaltres vam demanar el primer projecte i sempre li estaré agraït perquè, evidentment, ens van donar el crèdit per començar i en un moment que era crític. D'acord? Bueno, i en tot això, doncs, tenco. Us agraeixo moltíssim de nou el premi. O sigui, potser he estat molt greu ara parlant. No, és una speech de gràcies, d'acord? I res, em sento molt i molt agraït, d'acord? Molt bé. La placa és única, és a dir, la fa una dissenyadora que ja fa, bueno, ens l'ha fet des del primer any i són úniques cada any, és a dir, sempre tenen el logo de la Societat Catalana i, o sigui, si cauen, es trenquen, eh? No. Bueno, amb això passa la cloenda, que seré molt ràpid. Gràcies a tots per haver vingut i assistir a l'acte aquest d'entrega de premis. Sí, ja fa temps que el volem que sigui un de les activitats on hi sigui punt de trobada de tots els membres de la societat. L'assistència, veieu que no és molt àmplia, encara, esperem que anem, però va millorant amb el temps, amb el qual suposo que arribarà el moment en què serà més àmplia. Però bueno, és igual. Tot això, moltes gràcies a tots per venir, moltes felicitats a tots els premiats. Tanco i ens anarem corrents cap a baix perquè tenim una copa de cava i uns fruits secs i tal per acompanyar-la i així xerrar una estona abans de que ens facin fora, que haurem de marxar a les 8. Moltes gràcies.